Ancora hai facciamo lombi, hai facciamo kalang kasaro ka loni soro lula. Mo do ya foko folika kanka ketang. Do ya foko akaka ketang. Me obela aya famu ko mo ni folika kang. I aquí, estimats amics, veieu com funcionava l'escrit que ens havia de donar molta informació i veureu com cony ho he fet. És senzill. Primer de tot, tenim el paio, que és amb el qual podem interactuar amb un simple add action, parlar amb el local, misc dialectes, on tinc l'arxiu del diàleg, i disable path, com moltes vegades, perquè el tio no arrenqui a córrer i s'espanti o el que sigui, si és un dels trets arrencarà a córrer i no ens interessa, per tant utilitzarem això. I ja que estic, us ensenyaré també els 3 punts que un és aquí, que he ficat una simple Game Logic, que les podem trobar aquí, Game Logic, la de dalt, crec que la de baix és el mateix. Sí. He ficat una Game Logic que es diu Info 1, Info 3, bueno, Info 2 i Info 3. Sí. I ara si passem a script ràpidament. Vale, estem aquí a la meva carpeta d'emissió, com deia misc diàleg 3, i l'obrim amb el Notepad++, per exemple, i aquí tenim el text que sortia, doncs era civil, i després et deia aquesta frase, que aquesta frase és una mica creepy, ja que diu alguna com que han violat a la meva filla, aquests són aquests cabrons, espero que els mateu, alguna cosa així, deia, està en Mali, però no de Mali, el país africà, sinó de les illes Malaies, no? Perquè es veu que el Burundi, que és un dels idiomes, no està en el Google Traductor. És que el text és un idioma, però el que diuen sí, i ara ensenyaré com ho he fet. Primer, petita intervenció, que me n'he oblidat de fer-ho. Us explico ràpidament com vaig fer l'àudio pel missatge. Què vaig fer? Vaig anar a YouTube, aquí sortirà moltes coses meves, memes, vale, Mali, African Mali, lenguage. I per aquí vaig estar buscant aquest canal, crec que era. Salam alaikum. Abdanse. I aquí surt un tio parlant. No. Què passa? Com puc treure això i passar-ho a l'arma? Perquè jo vull un tros, no vull 4 minuts. Doncs el primer que farem, una manera ràpida de fer-ho, és afegir X2 i aquí hi ha un video converter que el que fa és que descarrega vídeos de YouTube, no sé si és legal o no, crec que sí, i els pots baixar en MP3, en MP4, amb el que vulgueu. La gràcia no heu de ficar X2, vull dir, també podeu agafar l'enllaç, aquest és el mateix enllaç que abans, i ficar YouTube, Downloader, no? I us aneu a un d'aquests convertidors, aquest crec que no, perquè jo ho vull online, aquest tampoc, perquè té virus, aquest sí que és bo. Fiques el link, i aquí us permetrà descarregar en àudio o en vídeo. Això ho descarregareu i tindreu un MP3, un MP4, el més segur que el que voleu és un MP4, vale? Un cop tingueu l'MP4, el que fareu serà descarregar-vos l'Audacity. Vale, així és que anirem a obrir, busquem la carpeta de descargues. Aquí està. I aquí buscarem l'arxiu que hem de descarregar, que justament farem servir el de l'emissió, l'original de l'emissió. Esperem a que carregui. Vale. I aquí buscarem doncs, el tros que ens interessa, per exemple aquí. Suposem que això d'aquí ens interessa, doncs seleccionem el tros que volem, arxiu, exportar, àudio seleccionat, perquè no volem 4 minuts de vídeo, i sempre en OGG, que és el sistema d'àudio que a l'Arma 3 li agrada, l'extensió. A l'MP3 no li agrada tant. Es podria explicar com fer-ho perquè l'Arma 3 entengui que aquell arxiu que estem exportant es pugui reproduir in-game, però això és una cosa que s'ha explicat en altres guies i fòrums nostres de cavallers, fets per mi mateix, o per altres. De tot, hi ha una petita slip que si en poseu masses amb un servidor multiplayer dedicat, encara que sigui dedicat, es pot laguejar i que tot no passa tan ràpid com tot, no és molt exacte.
però per un slip sync no passa res. I tenim hint local for servir per senyalar 3 punts en el mapa, i aquí hi ha la canya. Es crea una variable, townPost, que és la que vaig trobar a internet, getPost, info. Vale? I ens volem crear un marcador. El que fa és, crees un marcador, que això també és un nom de variable, crec, a townPost. TownPost és una variable que agafa la posició d'info1, que és la GameLogic. Després volem que aquest marcador sigui un ActDObjective, que són aquestes creuetes mal dibuixades amb un cercle, el color East, que això ho podeu veure si aneu a colors de qualsevol cosa, per això d'una GameLogic o d'un marcador, si fiques el ratolí et diu Color East. El marcador, el text del marcador, amb un espai aquí crec que va, i la mida del marcador, 1, que és la mida estàndard. He fet això mateix per Town2, per Info2 i per Info3. Com sempre veieu canviant els números, perquè si no se sobrescriuen les variables i no aconseguiríeu el resultat. I així és com es fa. La idea és, et surt el text quan executes l'AT de Llonsis, com que és un play sound i l'executes tu amb un AT action, es genera de manera local. Aquí no hi ha cap multiplier o un remote exit, no. Això el que fa és que només la persona que clica a l'AT action és la persona que veu el text i sent la persona. Que en part té sentit, no? Que només tu vegis, tu no sentis el tio que estàs parlant, perquè la resta de jugadors estan a tomar pel cul. Ara, quan es creen els marcadors al mapa, tu ho comparteixes en una PDA que tens, en un GPS i tothom ho veu. En senzill, això és la manera més realista i immersiva de que un tio de la IA t'agafi i te doni informació. Vale? Espero que us hagi servit i puto desastre que va ser la missió, però la veritat, van sortir molts memes. I aquí veieu la currada que té darrere. Així és que ens veiem a la següent.